Bon dia. Estem molt contents perquè és la festa del pare Josep Tous. Aquest curs celebrem 150 anys de la mort del pare Josep Tous i per això tenim present el lema Josep Tous, bondat en acció. Avui és un dia molt important per a tots nosaltres i per la nostra escola. En principi per la festa i després perquè es diu Josep Tous. I comencem a celebrar-ho amb aquesta pregària. Avui és un dia per estar alegres i contents. El pare Josep Tous, des del cel, es mira i ben segur està recordant moltes coses de la seva vida i a la vegada ens convida a seguir el camí que ell va fer. Com sabeu, el pare Josep Tous és el fundador de la Congregació de les Germanes i aquestes, juntament amb vosaltres, els professors, les famílies i tots els que treballen a les escoles, formen aquesta família MDP. Demanant-li en aquest moment moltes coses, segur que ell ens ho construirà. I a la vegada donem gràcies per la seva vida i per l'obra que va fundar, totes aquestes escoles MDP. Ara escoltarem la cançó que ens recorda això. Confieu, torna a esclatar la llum,
Avui és un dia molt especial i demanem al Pare Josep Tous per tots els infants de la llar, els seus pares i familiars. Donem gràcies per aquest dia. Que la bondat del Pare Tous estigui sempre en tots els moments de la seva vida. Josep Tous, bondat en acció. Preguem. Avui és un dia molt especial per tots nosaltres i estem contents per moltes coses. Pare Josep Tous, gràcies per tot el bo que ens has donat. Gràcies també perquè estàs sempre al nostre costat com l'amic que mai fa. Gràcies. Josep Tous, bondat en acció. El pare Josep Tous era molt generós i sabia compartir el que tenia. Ell ens ajudi a saber ajudar els altres, a perdonar, a fer sempre el bé i ser portadors de pau. Josep Tous, bondat en acció. Gràcies, pare Tous. Sabem que t'agradava la natura, les plantes, la terra, els mars, les muntanyes i els rius, i que moltes coses s'estan destruint. Ajuda'ns perquè sapiguem cuidar tota aquesta natura. Josep Tous, bondat en acció. Pare Tous, gràcies. Agraïm tot el que ens ajudes. Estàs al nostre costat. Estem segurs que mai ens deixaràs. Per això, et donem les gràcies de tot cor. Josep Tous, bondat en acció. Pare Tous, com a famílies i pares, et demanem que ens ajudis a ser exemple pels nostres fills i fer un camí de bondat. Et donem les gràcies. Pare Tous, bondat en acció. Ara preguem tots, Pare nostre que feu el cel. Sigui santificat el vostre nom, vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa la cel. El nostre Pare cada dia, doneu-nos, Senyor, i a l'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres autors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens lliureu-nos de qualsevol mal. I a la Verge Maria. Deus, Santa Maria, plena de gràcia, el Senyor és amb vós. Beneïda sou vós entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres, pecadors, ara i a l'hora de la nostra mort. Amén. Pare Tous, pregueu per nosaltres. Mare del Rei Pastor, pregueu per nosaltres. Amb nosaltres i sembres la pau, un present que és tot ple de llum. A prop de l'església s'alegra la veu, perquè et saps amic del bon Déu. Ets pastor del poble com el bon pastor, seguirem el mateix camí i confiarem en l'ajuda de Déu, prop de Maria de Natzaret. Sentim la teva veu, sabem que tu ens portes amb tendresa del cel. Seguim els teus passos, sentim la teva veu, sabem que tu ens portes per cel. Pare Tous, vine amb mi, Pare Tous, ajuda'm tu, Pare.
senzillesa tu ens has ensenyat a ser evangelis d'avui. En Crist trobem sempre la força i l'amor, la bellesa del compartir. Som germans, germanes, seguint-te a tu, obrim els camins al Senyor.